tenia, sí, fet de tot, però coses rares que diries, això existeix. Des d'actor, a cantant, a figurant, a actor d'animació, a actor en una gira de teatre, bueno, una mica de tot. Molt bé. I per anar sobrevivint. I com va ser aquest contacte amb el Jordi? Com va ser? Doncs Molt particular. Sí, és una història molt curiosa, perquè va ser un dia que estàvem els dos fent un càsting de publicitat, d'aquests que fas 1000 i no t'agafen en cap, i llavors vam entrar junts a fer el càsting i em va dir... Bueno, jo vaig fer el càsting, tal, hola, me llamo Adrián, soy actor, tal, vale. Surto i em diu, oi, escolta, que he escoltat que ets actor de musical i que cantes, que no sé què, i jo, sí. I, doncs passa'm el contacte perquè estic preparant un projecte d'un musical, i jo, vale, bueno, i aquí ens vam conèixer. Veus? I era per un musical que no és el del Ningú és un zombi, precisament, però al final s'ha fet Ningú és un zombi abans. I va ser així que ens vam conèixer. Oi, Jordi? Sí, em vaig llançar, dic, no, és el hombre, és ell, no? Perquè un home, això és ràdio, és molt atractiu, amb una veu espectacular, canta, balla, no? Jo l'he vist amb dos espectacles i dius, és per caure de cul. Li ha picat l'esquena. Ai, m'ha pegat. Sí, clar que sí, i ho fa tot molt bé, no? Jo tinc un equip que diu, no és un equip, és un equipazo. Sí, un equipazo. He tingut una fortuna brutal de conèixer el Teatre Colanime, l'Eleazar, l'Adrià, el Malcolm, tota la Mariona, el grup que fa l'obra de teatre. Fantàstic. I tu, Eleazar? Eleazar. Eleazar.